La línia CU de Rodalies podria estar operativa en un temps raonable. Descendeix la desocupació a la Safor durant el mes d'octubre. Andenes, estación Alfafar Benetúser, sentido Játiva. La vía está en bastante buen estado. Voy girando sentido Valencia. Todo lo que es aquí, vía, andenes, muros perimetrales, canaletas, etcétera, está en buen estado. No así, lógicamente, el paso inferior de la estación, que está anegado de agua. És un dels tècnics que han estat inspeccionant les vies del tren de la línia CU entre Gandia i València i ja ho han escoltat, estan en prou bon estat. La línia presenta danys, però està millor del que s'esperava. Així ho confirmaven des del Ministeri de Transport després de la reunió mantinguda en la Generalitat per avaluar l'estat de les comunicacions. Després de l'avaluació de les vies, des del Ministeri confirmen que el trànsit ferroviari entre Gandia i València podria restablir-se en un temps raonable. El mateix ministre Òscar Puente mostrava en el seu compte personal de Twitter els parts que li fan arribar el personal tècnic que està treballant en la neteja i adequació d'aquesta línia. Bueno, Sebastián, vamos a ver, mira, estoy en la estación de Catarroja. Esto la verdad es que está en bastante buen estado comparado con todo lo que hemos visto en cualquier otro sitio. Ahora te iré sacando fotos y te voy mandando. Pero bueno, aquí en principio la infraestructura se ve como si hubiese habido una inundación normal y corriente en otros tiempos sin haber sido tan grave como la que ha sido estos días por aquí. El paso inferior sí que está, se nota que se ha inundado, pero aquí no tenemos especiales daños. Ya te voy contando y te voy informando de más cosas. Per a fer front a aquests problemes de connexió, ja els van contar que Gandia ha augmentat la freqüència dels autobusos a València. A Tavernes ha començat a funcionar avui un servei d'autobusos gratuït. Això sí, en aquest primer dia de servei s'han produït algunes queixes dels veïns. Per a fer ús de l'autobús es necessitava inscripció prèvia i sembla que hi ha hagut algun problema amb el formulari. L'Ajuntament ja li ha posat una solució. A partir de demà, el servei funcionarà sense inscripció prèvia i es modifiquen els horaris. Partirà de Tavernes a les 6:30 i a les 15 hores. Les eixides des de València amb destinació a Tavernes seran a les 13 i de 9:30 hores. La xarxa d'escoletes municipals de Gandia acollirà alumnat procedent dels centres educatius afectats per la Dana. Anem a sumar-nos a tot el moviment solidari per ajudar a les famílies. És per això que volem ficar a la disposició d'aquelles famílies afectades la possibilitat de portar els seus xiquets i xiquetes de 0 a 3 anys a la nostra xarxa d'escoletes de forma gratuïta, momentània, fins que els seus centres de referència puguen tornar a estar en funcionament. Les famílies dels xiquets i xiquetes de 0 a 3 anys matriculats a un dels centres afectats podran sol·licitar la seva escolarització temporal a Gandia i de manera gratuïta. Simplement tindran que omplir una sol·licitud d'acollida i una entrevista inicial per a conèixer un poc quins són els xiquets i xiquetes que van a fer ús d'aquest servei i que el mateix dia en què vinguin a sol·licitar-ho podran ja incorporar-se. Sabem que molts han perdut els DNI, s'han perdut, però bueno, buscarem la forma de que puguen certificar que venen d'alguna de les zones afectades i després el número de CIP de l'alumne en el que ja apareix en quin centre educatiu estava escolaritzat. Per a la inscripció, el nou alumnat haurà de justificar que procedeix dels centres que apareixen al llistat que ha registrat Conselleria d'Educació. Seran acollits igualment, ni és que en places o no, val? Sabeu que la ràtio de Gandia està molt tensionada, però anem a fer tots un esforç per acollir a totes les famílies que siguin necessàries. Amb la premissa d'evitar riscos per a la seguretat, l'Ajuntament de Gandia ordenava ahir que s'enderroqués l'edifici de Calzados Francès, que es trobava just al costat del qual, al desembre de 2022, també es va demolir pel lamentable estat que presentava i l'afecció que tenia en la seva estructura. Recordem que este immoble, situat enfront del Palau Ducal, va sofrir la setmana passada desprendiments en la façana, la qual cosa aconsellava una ràpida intervenció. I esta actuació es produïa ahir dimarts, quan les màquines reduïen a enderrocs esta construcció d'un parell d'altures. Ara s'obri la incògnita de què passarà amb esta àmplia esplanada situada enfront del Palau Ducal, en una immillorable zona de Gandia, que ara s'ha convertit, involuntàriament, en un ampli espai obert que permet visualitzar l'edifici d'Esborxa amb una major majestuositat, per la qual cosa ja s'escolten veus que una plaça pública seria una bona alternativa.
descendeix la desocupació a la Safor durant el mes d'octubre. Segons les dades publicades ahir per l'Institut Valencià d'Ocupació Laboral, en estos moments la comarca compta amb 10.149 aturats, la qual cosa representa 40 treballadors menys en les llistes de la desocupació respecte al mes anterior. L'inici de la campanya citrícola ha permès que s'hagi frenat la pèrdua de llocs de treball que sí s'observava en les xifres del mes anterior, a més del repunt de l'activitat en el sector de la construcció. És interessant centrar-nos en les dades de fa un any, quan a la Safor es computaven 859 aturats més, per la qual cosa s'ha produït una reducció del nombre d'aturats respecte al mateix mes de l'any anterior d'un 7,8%. Si atenem les dades en els principals nuclis de població de la Safor, comprovem que Gandia ha augmentat en 5 persones les xifres d'aturats, se situa en 5.050, a Oliva baixen els aturats en 13 persones i es troben ara en 1.535 aturats, mentre que Tavernes també augmenta en 4 aturats i tanca el mes d'octubre amb 862 aturats. Opel i Citroën, Alcodar, Motors Gandia, patrocina els esports. El Club de Córrer El Garbí, organitzador de la mitja marató i d'Eucà Ciutat de Gandia, ha confirmat a través d'un comunicat que manté la disputa d'aquestes dues curses en la data prevista, és a dir, el diumenge 10 de novembre. Els organitzadors argumenten que tenen tot preparat per a organitzar les dues curses i front al dubte que es planteja amb aquestes situacions de mantindre o suspendre l'activitat esportiva, han decidit continuar endavant amb ella, llevat de que per força major hagueren de suspendre. I a més, també confirmen que atendran la voluntat de participar o no als inscrits de les zones afectades per la dana. En el comunicat també diuen que volen que l'event siga com a homenatge a tots els que han patit o estan patint en aquests moments algun tipus de problema per la dana, pel que guardaran un minut de silenci a l'inici, a més de també la replegada de productes necessaris per als afectats, i així com també aportaran una donació econòmica d'un euro per cadascuna de les persones que participen i arriben a la línia de meta en les dues curses. La jornada atlètica, que es disputa el diumenge dia 10 a partir de les 9:30 del matí, té ja 2.050 inscrits en la mitja marató i 1.100 inscrits en la 10K Ciutat de Gandia. Una quantitat que seria molt bona si aconseguiren arribar a este mateix número d'euros aportats per a la zona afectada. Això sí, recordar que la cursa arrencarà, com dèiem, a partir de les 9:30 del matí, recordant que els circuits són homologats per la Real Federació Espanyola d'Atletisme i que arrencaran des de davant de l'escenari Ripoll, a primera línia de la platja, lloc on serà eixida i meta, recordem, de la mitja marató i 10K Ciutat de Gandia. Opel i Citroën, Alcodar, Motors Gandia han patrocinat els esports.